Alella s'ha volcat amb la celebració de la festa de Carnestoltes. Després del cercavila de gegants, capgrossos, grallers i timbalers, desenes de famílies han participat de l'espectacle infantil a la plaça de l'Ajuntament. El grup Jordi Tonietti i companyia han ofert Tot s'hi val. Han estat diverses cançons que han fet ballar els nens i nenes a ritme de rock, reggae, vals i rumba. La plaça ha quedat plena de petits i grans que s'han disfressat de diversos personatges. Perquè tothom està tan enganxat al mòbil i he pensat que era una manera divertida. Doncs la petita volia anar d'Índia i em va semblar una idea molt divertida d'anar conjuntades i venir a la festa del poble. Perquè m'agrada molt el menjar mexicà. Perquè no trobava ninguna més disfressa i m'he disfressat de gat. Després d'un matí de gresca, rialles i disbauxa, tal com marca la tradició, s'ha procedit a la cremada del Carnestoltes. D'aquesta manera ha acabat la festa dels Pocasoltes pocs dies abans de l'inici de la Quaresma.